Bueno, jo en primer lloc, doncs, com sempre, si se m'oposa això, l'anterior. Sí, com sempre, agrair als que m'han invitat aquí a fer aquesta xerrada, que jo tinc molts amics dintre del món de l'esport, afortunadament, i també dintre de la Junta, i aquí el Marc Soler i el Ramon Pujol sempre m'empaiten per fer coses, no? La veritat que un ho agraeix, però clar, llavors s'ha de preparar. No? Sí, això és com quan demanes una beca FIS, no? Sí, molt content, però llavors s'ha de fer. Sí, sí. Doncs aquest és el mateix. Bueno, llavors, com podeu suposar, jo sóc un clínic i aquí hem de parlar una miqueta de fisiologia respiratòria i bueno, a veure si us sembla el que us he preparat una miqueta, si entretén la qüestió. Jo crec que el pulmó sabeu que serveix sobretot per portar oxigen a nivells, en aquest cas que estem parlant d'esport i tal, doncs a nivell de tots els teixits i sobretot a nivell dels músculs, no? Quin és el límit? Per una part, massa despesa, si un fa massa exercici, massa esport, de la qual pot arribar al límit, ara veurem quins són els límits que jo he trobat, o bé pot ser l'altre límit, que són els muntanyencs, no? la manca d'aport d'oxigen, sigui bé per l'hipòxia medi ambient quan un puja a l'alta muntanya, o bé per malalties que avui no entrarem, no? Bé, aquest és una miqueta el quid de la qüestió. Nosaltres hem d'aconseguir a través del pulmó, no?, que l'oxigen que hi ha a l'atmosfera, a una pressió parcial de 159, l'oxigen està al 21% de la pressió atmosfèrica, per tant, si són 760, crec que el càlcul és aquest, 159, i d'aquest 159 de la pressió parcial d'oxigen a l'atmosfera hem de passar a la cèl·lula, a la mitocòndria, sobretot, que és allà on es fa el metabolisme. Bueno, això va baixant, la pressió inspiratòria a nivell del bronquis ja passa a 149 mil·límetres de mercuri, la pressió alveolar a nivell d'alveol baixa més perquè es mescla amb altres factors i sobretot el vapor d'aigua, no? A nivell de l'arterial sabeu que la nostra pressió és entre 90 i 97, la pressió parcial arterial. I després ja, un cop passat el teixit, l'intestí està a 40 i la cèl·lula arriba ja només 23. I si mirem a la mitocondri seria 3. O sigui que, clar, influeix moltíssim com comencem, perquè al final acabem a 3. Bé, una de les circumstàncies que nosaltres podem fer que tindrem més oxigen, per exemple, a l'hora de fer esport, sabem que nosaltres quan estem en repòs, no?, normalment respiren, el volum corrent del pulmó és mig litre cada respiració, respirem unes 12-15 respiracions per minut, per tant, cada minut més o menys maneguem 6 litres de ventilació, d'aire. No? Si fem un exercici intens podem arribar fins als 100 litres per minut, perquè respirarem fins a 40 respiracions per minut. Ja si parlem d'un atleta d'èlit, i aquí arribem al límit, podem arribar a 60 respiracions per minut, i maneguen 160 litres per minut inclús. I s'ha vist que inclús atletes d'èlit, com segurament tenim aquí, poden arribar fins a 200 litres per minut. O sigui, diguéssim, el límit seria aquest, que suposo que deuen anar, jo què sé, unes 70-80 respiracions per minut. No, que això només ho aconsegueixen els que estan superentrenats, no? I el límit el que produeix és la fatiga. O sigui, el nostre límit és quan nosaltres sentim la fatiga, que és aquesta incapacitat de mantenir la potència per respirar. Sobretot sabeu que nosaltres respirem el 80% pel diafragma i el 20% en tot cas pels músculs respiratoris i tal. Doncs aquest seria el nostre límit. Quan sentim la fatiga, no podem més, aquest és el límit, i segurament, com heu vist, doncs el límit pot ser molt alt a un individu entrenat, no? Això seria una mica en el que respecta a l'esport, al fer esport. L'altre límit és la quantitat d'oxigen que hi ha al medi ambient. Sabeu que doncs, a nivell del mar la nostra pressió atmosfèrica és 760 i a l'Everest, no?, aquí la pressió atmosfèrica arriba a 253 i clar, el 21% d'oxigen se'n va molt a baix, no? Aquí teniu una mica un altre exemple, que això seria la pressió alveolar d'oxigen a nivell del mar, que diguem que són 100 i pico, perquè llavors quan passa l'artèria són 99, 98, no? I respirem, bueno, com hem dit, uns 5-6 litres per minut. Si ens n'anem a l'Everest, haurem de respirar
haurem de respirar uns 200 litres per minut per poder mantenir un mínim, que ja veurem que no podem mantenir tampoc molt de temps, no? I això seria, doncs, la manca d'oxigen de l'alçada, no? Si és la Neto, per exemple, que molts hi heu anat, jo no he anat perquè cada setmana sempre estudio, però sí, els que teniu temps i tot això, doncs sí, És una alçada menorment de 3.400 metres, i bueno, per no cansar-vos molt, al final de tot, la pressió arterial d'oxigen de 60. I clar, a sobre de la Neto ja no és broma, el que hi hagi anat suposo que sap que el pujar unes quantes passes costa molt, molt, molt més. No? Si és l'Everest, i aquest és el Xavier Muñoz, que és un company que està al nostre servei, que sap molt de fisiologia i és un muntanyer que ha estat no a l'Everest, però ha estat a prop, i és una persona estupenda, és el que m'ha ajudat a fer les diapositives. Veureu que l'Everest és una alçada de 8.848 i al final, fixeu-vos, la pressió arterial d'oxigen en verd de 198 o 97 és de 25 allà a l'Everest. Sí. I ara us ensenyaré un estudi que és per primera vegada s'ha fet a l'Everest, s'ha pogut treure sang a quatre individus, baixant i pujant fins al camp base i tot això. Bueno, doncs llavors, què podem fer nosaltres per adaptar-nos? No? Doncs respirar més ràpid, més taquicàrdia per fer moure més els hematies, no? I llavors una mica el que fan és la fase d'adaptació, no? a un camp base, això, i el que fem és fer polilobúlia, segregar adrenalines i uns quants factors que fa que multipliquin una mica els capilars. No? Això, un cop adaptat, que fa la fase aquesta d'aclimatació, doncs poden intentar pujar per unes hores i tornar a baixar de seguida. Si no, s'entren en la fase de degradació. Com veurem, aquí aquest és el Daulahiri, i bueno, si un puja a 7.500, no, només pot estar de 3 a 5 dies, perquè si no es morirà. No? No es pot estar més. I si un puja a 7.900, són 3 dies, que és una mica el que li va passar a aquest pobre xicot de Lleida, que es va morir ara. No? Va quedar aquí i al cap de 3 dies, encara que els xerpes i tot això pujaven i baixaven, es va morir. Perquè no es pot estar més de 3 dies, malgrat un estigui ben aclimatat, etc. Aquest és una mica el límit, doncs, de lo que nosaltres podem fer a l'hora de pujar. Aquest és l'estudi que us deia del New England, que és un New England fet en quatre pacients, no? I se'ls va treure la sang i pujant i baixant, com dic, bastant complicat. I bueno, com veieu, uns estaven a 29 de PO2, un altre 19 o 21, en fi, de promig, com us he dit, entre 20 i 30 de PO2. Clar, si comencem un PO2 així, imagineu, a l'hora de la mitocòndria no hi deu haver absolutament pràcticament res. Aposta al cap de 3 dies, és el límit i et mores. No? Sí, sí. I bueno, jo crec que ja no us donaré més la pallissa perquè aquestes dues no interessen. No? Gràcies. Eh?